Des de l'Ajuntament us informem que hem creat un nou canal de comunicació, el Telegram. Amb aquest nou canal, i sumat a tota la xarxa que hem estat creant durant els últims anys, farà que puguem estar tots més i millor informats del que passa en el nostre poble. L'únic que heu de fer és descarregar-vos l'aplicació de Telegram i buscar el perfil de l'Ajuntament de Sant Cebrià i unir-vos-hi. D'aquesta manera podreu rebre totes les comunicacions que fa l'Ajuntament, actes, notícies, convocatòries, talls de carrers i subministraments i qualsevol altra informació que el ciutadà necessiti en el seu dia a dia. D'aquesta manera pretenem que el lloc de domicili no condicioni el poder estar informat de tot i en qualsevol moment. És un canal informatiu, no de consultes. Per tant, recordem que també existeix el canal de WhatsApp de l'alcalde, on podeu seguir fent les vostres consultes i suggeriments. Esperem seguir creixent tots junts en aquesta àrea. Gràcies i fins aviat.